Avui hem fet una reunió, unes 60 persones, hem sortit molt il·lusionats, ja es veu l'ambient, perquè de diversos col·lectius ens hem plantejat que és un escàndol que el gran solar que hi ha 8 aquí a Germanetes fa anys que reivindica una sèrie d'equipaments i no s'avança. A partir de la descentralització per barris de l'Assemblea i l'acampada de Plaça Catalunya s'ha dinamitzat un grup que aquí al barri ha connectat amb altres i ha sortit la xispa. D'aquí ara hem de concretar com mantenim la reivindicació dels equipaments, però ens hem plantejat que una bona manera de mantenir aquesta reivindicació és fer-ne un ús, fer-nos-ho nostre, ocupar-ho amb serveis diversos, amb activitats diverses, autogestionades. La lluita és perquè hi hagi aquests equipaments, però sobretot probablement la importància de ser capaços amb el treball dels grups de crear el que sociològicament és una plaça, encara que urbanísticament no ho sigui, probablement és important de cara a la cohesió del barri. Que lo que hagamos, lo hagamos con nuestros propios recursos y entendiéndonos, yo creo que para que sea un espacio duradero y sólido, nos tenemos que entender con la administración porque són els que manden. Jo crec que si s'arriba amb un conveni on la ciutadania demostra la seva capacitat de responsabilitat sobre l'espai, la seva capacitat de programar activitats, el seu aprofitament, la seva gran rendibilitat social, es posa en una situació de millor capacitat de negociar sobre el que pot venir després. D'aquí hem de sortir amb la idea de, ostres, aquí hi ha il·lusió, hi ha empenta, hi ha uns problemes objectius, hi ha alternatives, això, anar fent bola de neu, avui som 60 persones, perquè en puguem ser més, arribi l'expectativa a més gent, però amb la idea de mantenir la flama més forta per reivindicar uns equipaments i provisionalment fer-ho autogestionant uns espais que això és una dinàmica que ho farà més imparable, precisament, perquè si cadascú està a casa seva tenim menys força, si ens veiem allà serà molt més. Tenemos exactamente el mismo problema que vosotros, es también una zona de ensanche, es también un solar en el que se está reivindicando desde muchísimo tiempo un colegio público de gestión pública porque hay mucha falta de plazas escolares. Esta plataforma junto con 15M nosotros empezará a ocupar el solar. Jo el que sí que faria és ballaria amb material reciclat al forat aquell. Si hi hagués un projecte d'skate i allí volen fer una pista d'skate, doncs hi ha una gent que s'apunta, doncs fer aquell. I jo el que faria una mica és anar caminant i anar una mica decidint amb molt pocs recursos, amb material reciclat. Jo faria crowdfunding, és a dir, podem recollir 3.000 euros fàcilment i fent material reciclat, podem fer un munt de coses. I si aconseguim només amb aquest somniar, amb aquest espai, obrir l'espai, fer-lo servir per un any i que sigui només un espai públic i després es comencen a construir els equipaments, doncs fantàstic, ja hem aconseguit un gran logo. Sabem que hi ha l'espai de Germanetes, tenim just a sota, tal com estem situats en aquest mapa, tenim un petit jardinet i just a l'esquerra, tal com tenim el mapa, tenim un altre jardinet una mica més gran. I jo és que m'imagino un superespai brutal, verd, preciós, bonic, on poder portar els nostres crios, que encara no en tinc però ja en tindré. portalsantantoni.net